Cantània s'ha celebrat aquest any al Pavelló d'Esports de Figueres. Les obres que s'estan fent al Teatre del Jardí han obligat el trasllat d'aquest espectacle que cada any reuneix un gran nombre d'espectadors. En aquesta ocasió s'han fet dues representacions per unes 1.500 persones cada una. Com sempre, hi han intervingut alumnes de tercer a sisè de primària d'escoles d'arreu de la comarca. Han participat activament d'aquesta cantata titulada Partícules, obra musical de Lluís Vidal i en text de Sergi Balbel, l'origen i l'evolució de l'univers a escena.